El proper dissabte 20 de desembre tenim manifestació a València pel dret a l'habitatge ara. És una manifestació que hem convocat d'urgència perquè el dia 31 s'acaba l'escut social i vora 60.000 persones estan en risc de desnonament. A banda, a 2026 sabeu que s'acaben els contractes que es van signar durant la pandèmia i es preveu una pujada de lloguers que molta gent no podrà assumir. Este dissabte, a les 10 de la vesprada, a la plaça Sant Agustí, us esperem a totes. Escoltes Animals Polítics. Avui és 18 de desembre de 2025 i aquest és l'episodi 16 titulat Habitatge o barbàrie. El baròmetre d'opinió del CIS corresponent a aquest mes de desembre mostra que l'habitatge és el principal problema per als espanyols, amb un 39,9%. Aquesta primera posició la va ocupar per primera vegada en desembre de 2024 i s'ha mantingut des d'aleshores. Si mirem dades oficials, el panorama és desolador. Només en l'últim any, la taxa de variació anual de l'índex de preus de l'habitatge es va situar en el 12,8% a l'estat espanyol i en el 13,2% al País Valencià. Quant al lloguer, la pujada en l'últim any s'estima propera al 10% estatal i del 17% a València i la seva àrea metropolitana. Tot això tenint en compte que l'increment de l'IPC, al qual s'indexen les pujades salarials en el millor dels casos, es va quedar en el 3%. Per tant, adquirir o llogar una vivenda pròpia és cada vegada més difícil per a la classe treballadora i pràcticament una quimera per a la joventut en zones urbanes on el mercat està fortament tensionat. L'habitatge, doncs, és un problema estructural i es percep com a tal per la ciutadania. Curiosament, però, l'assumpte no ocupa un lloc central de l'agenda pública ni partidista. I quan se'n parla, mai es qüestionen els fonaments de les decisions que ens han portat fins ací. Lluny d'això, els principals partits espanyols sempre han considerat l'habitatge com un bé d'inversió, la qual cosa els ha portat a prendre decisions que han agreujat encara més el problema. Alliberar el sòl, aprovar beneficis fiscals per a la compra i altres mesures afavoridores del lliure mercat, tot mentre deixaven el parc públic com a absolutament residual. Paradoxalment, el resultat ha sigut un increment dels preus de compra i una expulsió del mercat d'un nombre cada vegada major de persones que es veuen obligades a llogar un habitatge i que estan exposades contínuament a l'alça de preus, amb el que això pot significar en termes de malestar. A hores d'ara, ja ha començat una escalada salvatge de preus del lloguer arran de l'extinció de molts contractes d'arrendament que es van signar ara fa 5 anys, en plena pandèmia. Eixirien millors, es dèiem, en aquells moments. Millors no ho sabem, però més desiguals, segur. Com sempre, no falten les veus que demanen més construcció d'habitatges, inclús generant noves ciutats dormitori, el que, com hem vist, no solucionaria el problema i en generaria de nous. Corrupció, destrucció del territori, mobilitat insostenible i un model urbanístic que ens atomitza cada vegada més són sols algunes de les conseqüències negatives d'aquestes propostes amb mirada limitada, curtterminista i segurament interessada. Mentre les inversions immobiliàries generen més rendibilitat que els productes bancaris o les accions en borsa, el capital, tant el gran com el xicotet, continuarà apostant per la compra d'habitatges per a treure'n benefici. I als preus de mercat, les noves cases que es construïsquen continuaran sent comprades pels qui poden pagar-les, que són els mateixos que ja s'han enriquit anteriorment amb operacions immobiliàries. En un món globalitzat, són inversors estrangers els que estan rebentant el mercat a gran escala. Per garantir el dret a un habitatge digne per a totes les persones, no queda una altra que regular el mercat. Però la dreta és, per essència, contrària a fer-ho, i el PSOE no s'atreveix a enfrontar-se als beneficiaris de l'escalada de preus, que no són solament els grans tenedors o els fons d'inversió, sinó també els milions de xicotets propietaris que venen o lloguen segones o terceres propietats. Sí que es pot fer, i va quedar demostrat puntualment i parcialment els anys 2022 i 2023, quan es va limitar per llei la pujada dels lloguers al 2%, malgrat que els contractes tingueren establida una actualització indexada a l'IPC, que estava en aquells moments prou per damunt per la inflació. En aquest sentit, resulta molt interessant la proposta presentada pels comuns al Parlament de Catalunya de prohibir la compra d'habitatges com a inversió i no per a viure. Igual que no es pot permetre especular amb els aliments, tampoc no s'hauria de fer amb l'habitatge. L'habitatge no pot estar regit exclusivament per la llei de l'oferta i la demanda, que impera al mercat. Calen polítiques públiques d'habitatge i, en concret, una forta inversió pressupostària en habitatges de titularitat pública que siguen llogats amb criteris socials, però no de manera anecdòtica, sinó massiva.
Ens cal mirar ciutats que han patit processos d'acaparament d'habitatges tan brutals com estem vivint nosaltres ara mateix i que, no obstant això, han aconseguit subvertir la situació i avui compten amb un parc públic extraordinari. És el cas, per exemple, de Viena, on la gran majoria del veïnat viu a vivendes que proveeix el sistema públic. L'habitatge no hauria de ser concebut com una mercaderia, sinó com un dret, de la mateixa manera que l'educació, la sanitat o el sistema de previsió social. Sols així es poden garantir vides dignes. Habitatge o barbàrie? En aquest episodi, el nostre animal polític és Nacho Collado, amb qui conversarem sobre el problema de l'habitatge. Nacho Collado González és advocat, investigador i soci del Rogle Mediació, Recerca i Advocacia, una cooperativa valenciana dedicada, entre altres coses, a la defensa del dret a l'habitatge i a la ciutat. Té un màster de Ciutat i Urbanisme i un altre en Mediació. Estudia filosofia a la UNED i està fent un doctorat sobre dret a l'habitatge i alienació residencial. A més, participa en diversos col·lectius pel dret a la vivenda i a la ciutat, com l'Assemblea d'Entre Barris a València. L'any 2023 va publicar L'últim recer, narratives de despossessió i resistències comunitàries, un llibre que recull diversos relats d'alienació residencial que ha conegut al llarg dels anys i on introdueix també els pressupostos teòrics que treballa la tesi. Nacho, benvingut a Animals Polítics i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-me a contar en mi. Nacho, parafrasejant Rosa Luxemburg, nosaltres hem titulat aquest episodi Habitatge o barbàrie, però tu, al teu llibre, en compte del mot habitatge, utilitzes el de llar. Per què? La llar seria ese lloc en el que se poden configurar una sèrie de relacions, podria aproximar-se un poc a la idea d'habitatge digne, i el que no vaig per ahí, per aquesta idea de garantir aquestes relacions, podria perfectament configurar-se com la barbàrie, no? O l'erm. Què me referís quan parle de llar? Això és un poc el que està treballant en els últims anys, no? I arrel de conèixer a molta gent que està patint situacions de despossessió en relació al seu habitatge, conflictes residencials de diversos tipus, m'he donat compte que per a tot el món, d'una manera o una altra, l'habitatge té més a veure en aquestes relacions que se donen en l'habitatge, no? En això que estic dient jo, que és la llar, que en el que seria la casa física. Aquestes relacions són tres. La primera, que seria l'habitatge, la llar, seria el lloc on es dona la condició de la intimitat, on pots ser més tu, on te pots llevar la màscara, on cantem, on fem concerts. Seria també un lloc on hi ha una relació de seguretat, i una seguretat en un sentit molt ample. No és la seguretat que no et roben, no? O que també, però també la seguretat que te dona el lloc que impedís que els fenòmens atmosfèrics col·lapsen la teva vida, i vegem el que ha passat en la Dana en València, no? I és una seguretat també en relació a la tinença de l'habitatge. Segurament, si vivim en una casa que sabem que en 2 setmanes, en 3 setmanes, en mig any ja no serà nostra, ja no podrem viure ahí, pues no serà una llar. I per últim, el grau més elemental de seguretat, que això pues, les companyeres feministes, tot aquest pensament feminista ens ha ensenyat, tampoc pot haver una llar on hi ha violència, no? On hi ha abús, diguem, no? Per a mi seria això la llar. I m'agrada molt el títol que proposeu d'habitatge i barbàrie, perquè encara que no s'enuncie de la mateixa manera, per a mi quan parle de llar és justament per això, perquè entenc l'habitatge com l'espai, el lloc on s'ha de donar aquesta triple condició, el lloc que ha de donar la condició per a poder gaudir d'una llar, no? Cadascú la viurà d'una manera, li donarà més importància a un tret, a unes relacions, a altres, però tots d'alguna manera necessitem d'aquestes tres, intimitat, seguretat, i me faltava l'última, que és la de la comunitat, que moltes voltes hem oblidat, però la llar és també aquest espai immediat de proximitat en el que teixim les principals relacions quotidianes, no? Tant dins com fora, en el barri, en la falla, en l'associació de veïns, en l'escala, en el parc on vaig a jugar quan soc adolescent, no? És un poc aquesta idea. Sí, i en aquest sentit, al teu llibre defineixes l'alienació residencial com la despossessió de l'habitatge, però entesa més enllà de la propietat, en el sentit de no poder sentir-se a casa, no?
el que pot ser degut, evidentment, a l'expulsió i l'exclusió que genera el mercat, però també, com deies, a altres factors com la violència masclista o els conflictes residencials. Voldria preguntar-te, tu que per la teva feina i per la teva militància també has conegut moltes situacions així, fins a quin punt creus que aquests altres factors són agreujats per les dinàmiques mercantilistes? El mercat, el capitalisme, és transversal un poc a moltes coses. No sempre és el prisma des del que hem de mirar tot, no? Este concepte d'alienació residencial no és meu, proposa un teòric marxista que es diu David Maiden en el cèlebre Marcuse. Diuen, l'alienació residencial és el procés de pèrdua psicosocial del propi estatge. És tan fàcil com perdre aquesta sensació en la que dius, ja estic en casa, no? L'alienació residencial seria el contrari, això. Este autor i algunes persones més que han desenvolupat el concepte, el que l'identifiquen és en les relacions de propietat. Única i exclusivament fan una identificació entre la relació de propietat i l'alienació. I jo, investigant un poc el tema, veia justament que hi ha altres primes des del que mira això. Per exemple, la violència masclista és uno claríssim, no? Pues, jo pense que el més adient és aproximar-se a qualsevol perspectiva des d'una mirada interseccional, no? Les relacions d'opressió estan interrelacionades i, per suposat, que unes dinàmiques de mala convivència s'agreugen moltíssim quan, per les dificultats que imposa el mercat, hem de compartir vivenda 6 persones desconegudes. O les relacions de violència masclista. Evidentment, quan el mercat de l'habitatge t'impedeix fugir de la casa perquè no tens les condicions materials per a canviar de vivenda, tens una dependència completa, has de triar entre l'agressió i el carrer. I a banda, quan el mercat mitjançant la propietat privada és el principal, i podríem dir que en l'estat espanyol és pràcticament l'únic mitjà d'assignació del recurs habitacional residencial, doncs evidentment problemes relacionats en l'allò mercantil, en els processos capitalistes, són fonamentals per a fer qualsevol aproximació als conflictes relacionats amb l'habitatge, en la desvalorització del dret a l'habitatge. Si parlem del mercat, des de 2014 a l'estat espanyol els preus de compra no han parat de créixer, no? Ja estan molt per damunt del punt més alt de la bombolla anterior que va punxar amb la crisi del 2008. A quins factors es deu aquest increment imparable? Els factors són múltiples i el tema de l'habitatge són multifactorials i responen a moltes causes. Si seguim així autors com Jaime Palomera, Javier Rubio, ells insisteixen molt i tenen raó en que el de l'habitatge és un mercat especulatiu. Respon a un bé de primera necessitat en el que vol residir no té molta capacitat de negociació i per la qual cosa està supeditat als preus que li imposen. No és un bé que si puja molt de preu pugues deixar de consumir, perquè quan deixes de consumir-ho, l'opció contrària és el carrer. No hi ha un mecanisme de garantia mitjançant l'habitatge públic, no hi ha altres formes desmercantilitzades d'accedir a l'habitatge, són molt marginals encara, aleshores és un mercat completament cautiu, no? Polanyi parlava que hi ha 3 mercaderies que són fictícies, diguem, no? Serien els diners, seria el mercat de treball i seria també justament la terra, el mercat de la terra. Per què? Perquè no responen a unes lògiques de producció. I per això ha hagut tant de debat en què és el mercat de l'habitatge, no? Des dels debats que tenien Proudhon i Marx sobre si era la part productiva en la seva fase de mercantilització o si era una extracció de plusvàlua directa per la renda. Aquesta segona opció, que era la de Proudhon, és un poc la que avui té com més defensors, no? Diguem, totes les teories de la financiarització. I l'habitatge s'ha convertit, per desgràcia, justament en això, en un bé completament no, però quasi completament financiaritzat, que respon justament a aquestes lògiques de l'economia especulativa, en la que la seva funció social té molt poca importància i fins i tot el seu valor productiu té també poca importància. Si llegim a David Harvey, per exemple, ell explica molt bé que l'habitatge és un dels pocs béns que si estàs en gener de 2025 costa 150.000 euros i 11 mesos després costa 185.000 sense aplicar cap tipus de treball, sense fer res. Si els veïns han fet uns sols comunitaris, l'habitatge va pujar de preu i tu vas a poder especular en aquest habitatge. Entonces tenim diferents factors. És justament aquesta dinàmica especulativa. I és un bé que es trau plusvàlues comunitàries i públiques d'una manera brutal. Tot això fa que siga un bé, una mercaderia fictícia, com deia Polanyi, que no respon, com
cap bé a la llei d'oferta i demanda de manera pura, però en aquest cas la distorsió és més gran. La ciutat de València, des del 2014 fins ara, fins a l'últim any no havia crescut ni una unitat poblacional i els preus han pujat moltíssim. O és el que passava, per exemple, durant la crisi immobiliària, que se construïen moltíssims habitatges i els preus augmentaven de mitjana un 15%. I estem parlant de compra i de lloguer, no? Sempre s'ha dit que Espanya és un país de propietaris, però el nombre d'inquilins ha pujat de 3,3 milions en 2007 a 9 milions en 2023, ha triplicat. El lloguer, per tant, segurament és l'única alternativa que té molta gent i, a més, en unes condicions cada vegada més difícils, més inassumibles. Ara ens trobem en un moment clau en què ha arribat el que algú ha anomenat la gran extinció, no? Més de 600.000 contractes de lloguer firmats a l'estat espanyol durant la pandèmia que venceran en els pròxims mesos i això abocarà més de 1,5 milions de persones a veure's afectades per pujades que no podran pagar en molts casos, no? Què pot suposar això en termes socials? I sobretot m'agradaria que me digueres quina resposta creus tu que s'hi hauria de donar per part dels poders públics. Això és un drama. És que no es pot definir d'altra manera. El lloguer ha augmentat no tant com podríem haver esperat després de la gran crisi immobiliària i la gran quantitat de desnonaments hipotecaris que va haver i se suposa que aquest canvi de paradigma mental entre la propietat i el lloguer. Encara la propietat continua sent el principal mitjà d'accés a l'habitatge per a les famílies. L'única manera d'accedir a un habitatge realment, perquè els que viuen de lloguer estan accedint mitjançant una propietat aliena, no? d'altra persona, però ha pujat, no? Sobretot en ciutats com Madrid, Barcelona, no tant en València, però també Sevilla, Màlaga, sí que està pujant el lloguer. I què es troba la gent que viu de lloguer? Es troba que en 2013, per exemple, se va fer una reforma per a reduir de 5 a 3 anys la durada dels contractes. Això, primer, que no va suposar en cap moment una millora. Des del 2014 està pujant i en 2013 se va fer una reforma justament per a liberalitzar el mercat de l'habitatge de lloguer. Aquestes situacions que provoca el mercat de lloguer, un augment cada volta més abusiu dels preus, desenfrenat, unes durades contractuals ridícules que ara han pujat a 5 anys o 7 anys en cas de persones jurídiques, però 5 anys en un projecte vital són molt pocs anys. Hi ha altres contexts, en el context europeu, per exemple, és habitual que hi hagi contractes indefinits. Així no n'hi ha contractes indefinits. En altres contextos és habitual que se regulen els preus. Així no existeix regulació de preus. En 2023 se va fer la llei per a poder regular els preus dels mercats que serien tensionats i s'han aplicat només en Catalunya i crec que ara s'està parlant en Galícia d'aplicar-se. Què suposa això? Suposa justament processos d'alineació residencials brutals. Suposa viure en la idea que el teu habitatge té data de caducitat. I això genera un trencament social, genera una impossibilitat lògica d'assumir projectes vitals en el teu entorn pròxim. I què va passar ara l'any que ve en el que s'està parlant de la gran extinció? Deies que 600.000 contractes s'extingiran l'any que ve. Això és una barbaritat. Això suposa un 10% de la població de l'Estat. Esa extracció de rendes que està passant de les classes inquilines des de les classes populars fins a les classes rendistes, a canvi de cap treball. Nacho, tu que tens formació jurídica, el fet que l'habitatge no estiga inclòs als capítols referents als drets en la Constitució, sinó que estiga en el bloc dels principis rectors de la política social i econòmica, creus que l'ha determinat com un bé de mercat i no com un dret? O creus que aquest debat en realitat és irrellevant i que allò important són les polítiques públiques d'habitatge? És un debat important en el nostre marc jurídic. Ara mateix el dret a l'habitatge, l'article 47, està denominat com a principi rector de la política econòmica de l'Estat. Efectivament no seria un dret fonamental, tampoc la propietat privada és un dret fonamental, és un dret constitucional, però podríem pensar què vol dir això dels principis rectors. Podríem pensar per què no l'han clavat el de l'habitatge com a dret fonamental, quan pareix que podria tindre lògica. I podríem pensar que siga el principi rector, quines aplicacions pràctiques té avui en dia. Un principi rector és un principi que ha d'inspirar les polítiques públiques de l'Estat, però també pel qual s'ha de llegir, per exemple, aquest article 33, que és el de la propietat privada, que està supeditada a la seva funció social. Els principis rectors, les corrents més intel·ligents del dret, els defineixen com espais de desmercantilització.
no són cartes brindis al sol, com alguns els categoritzen, no? I per això podem regular els preus. En principi sí s'haurien de poder regular els preus. Després tindrem un Tribunal Suprem que segurament siga contrari, no? Ja ha tombat la llei de regularització de preus que se va fer en el seu dia a Catalunya i ja va ficar pegues a la norma actual. Jo pense que el de l'habitatge hauria de ser un dret fonamental, sí. A mi no se m'ocorrís de quina manera una persona pot tindre llibertat o pot tindre intimitat si no disposa d'una vivenda digna. El dret a l'habitatge és una condició imprescindible per a garantir qualsevol altre tipus de dret dels que sí són fonamentals, dels que els liberals reconeixen com fonamentals. Que la categorització com a principi rector no és suficient, és evident, i que podria tindre major protecció constitucional seria bo. Però que a partir de la seva categorització com a principi rector, tenint en compte que la funció social està supeditada, com diu el Tribunal Constitucional, a la seva funció social, és una carta de possibilitat per a fer polítiques públiques molt més proactives i molt més intenses. I més enllà del debat teòric, no? Parlant de polítiques públiques, quines mesures creus que caldria prendre per a revertir l'actual situació? I també si hi ha exemples reals que puguen citar-se. És un problema multicausal i l'aproximació també ha de ser múltiple. Jo no me fie de ningú que diga que la solució de l'habitatge és una i exclusiva. No és cert. El cas de l'habitatge públic. Necessitem més habitatge públic? És una evidència. Necessitem més habitatge públic. Estem en uns nivells d'habitatge públic que no són propis del nostre context. En França estan sobre el 15%, altres països del nostre context estan pel 20, 25%, i a València no estem ni en el 1%. 1%. Viena, per exemple, que comentava en la introducció, és un exemple. L'habitatge públic, Viena. Clar, ells tenen un 43%. I continuen tenint problemes d'habitatge. No és que ahir no existisquen els problemes d'habitatge, no? Però estan en una situació molt millor que la nostra. Per arribar al 43% d'habitatge en València, per exemple, haurien de construir una mitja ciutat nova. O sigui, haurien de construir 200.000 habitatges nous. La cosa seria una barbaritat. Imaginem en Barcelona, en Madrid, en Sevilla, cap estat té aquesta possibilitat. Hi ha un autor que es diu John Turner, que ell és referent de tota la història del tema de l'autoconstrucció en Latinoamèrica, i ell justament deia això: l'autoconstrucció és un principi inqüestionable si volem solucionar els problemes d'habitatge de la falta d'unitats residencials en Latinoamèrica, perquè cap estat té la possibilitat d'atacar això, no? Però és que, a més, trobem que en Viena no és que construïsqueren tot aquest habitatge. Bona part va ser mitjançant la intervenció pública en els habitatges privats. Eren habitatges privats que passaven a l'Estat de diferents maneres, no? Sobretot a partir de tècniques impositives i la facilitat de transferències, però també a partir d'expropiacions, etc. És l'habitatge públic imprescindible per a millorar la situació? Sí, a llarg termini és fonamental. A curt termini no és una solució de cap. És l'única solució a llarg termini? Tampoc. S'ha de desmercantilitzar l'habitatge, això és una condició de necessitat. Sense regular els preus no anem a millorar la situació. I sobretot al curt. És imprescindible generar espais de desmercantilització. I els espais de desmercantilització passen primer per la reconfiguració del mercat, fer regulacions de veritat i fer una regulació complexa per a un tema complex, tant en l'habitatge de lloguer com en l'habitatge de compra-venda. I després hi ha una tercera via, que segurament siga la més oblidada, i és justament la participació comunitària. La comunitat ha de participar en les solucions públiques. I com pot participar lo públic? Pues, per exemple, ara tenim este model, que a mi resulta molt, molt interessant, que és el cooperativisme en cessió d'ús. És un model en el que la propietat privada no entra en joc. La propietat sempre va ser cooperativa. En Uruguai, per exemple, quasi la meitat dels habitatges estan mitjançant este model. El que passa és que hi ha un model que és molt potent, que s'ha fet molt gran, està generant els seus canals sinèrgics de solidaritat mútua. I què passa? Que quan tens el 40% de l'habitatge d'esta manera, si tota la gent que viu d'esta manera, part de la seva quota, s'està anant a un fons comú per a generar noves fases cooperatives, per ajudar a edificis a mantindre perquè han tingut un problema determinat, estàs generant un sistema de suport mutu del que l'Estat cada volta té que fer-se menys càrrec
i està generant una veritable alternativa assequible que respecte tot esto que comentàvem de la llar, no? On se genera comunitat, on se generen espais d'intimitat i a més que són segurs perquè tenen dret de per vida de viure en aquestes unitats, residències. I finalment, per acabar, la mobilització social. Jo crec que és proactiva en aquests moments a la ciutat de València. L'any passat va haver una gran manifestació i este dissabte tenim una nova convocatòria sota el lema Pel dret a l'habitatge ara. Tu que participes en diversos col·lectius assemblearis, com la Saïda Comuna i Entre Barris, conta-li a la nostra audiència el que s'està movent a la ciutat i, sobretot, com hi pot participar. Lo primer és això, que la setmana que ve hi ha una manifestació, és el dissabte per la vesprada, i lo primer és que crec que hem de participar tots. És un problema social que mos travessa tot el món. Aquí més o aquí menys, nosaltres moltes voltes ho diguem, és que fins i tot la persona que és propietària d'una vivenda en Ciutat Vella està patint un procés de despossessió veïnal brutal, no? Aquestes persones jo crec que també han d'entendre que també és el seu problema i també han d'anar a la manifestació, no només per solidaritat, sinó per una qüestió pròpia, per les dues coses. I sobretot animar a la gent a participar dels espais que s'estan organitzant per a combatre aquestes injustícies, per a plantar cara el que m'està impedint generar una societat lliure, un problema que està disparant les desigualtats d'una manera terrible en el nostre entorn i que va generar problemes majors, cada volta majors, si no se li posa fre. Anar a la manifestació és un primer pas, cadascú en la seva possibilitat s'ha d'apropar a la seva assemblea de barri, al col·lectiu que li és afí, al partit polític que li represente que estiga treballant aquest tema, o per a que el seu partit polític que li represente comenci a treballar aquest tema. On siga, però que la gent s'organitze i participe perquè és una situació que no és sostenible. Molt bé, gràcies, Nacho, per haver estat amb nosaltres i ens veiem dissabte a la Mani. Vale, gràcies a vosaltres. Per acabar, com és habitual, escoltem una selecció de notes de veu que ens aporten enfocaments addicionals i complementaris al tema tractat. Per a aquest episodi d'Animals Polítics ens han fet arribar les seues paraules José Soler, Maria Alandes i Andrés González. Els plans d'habitatge són l'instrument central del disseny de la política pública sobre habitatge en l'Estat. Pendent d'aprovació per part del govern, el nou Pla 2026-2030 introdueix algunes novetats rellevants, com ara l'exigència que la protecció dels habitatges que reben ajudes públiques en aquest pla siga permanent i indefinida. Aquesta mesura haurà de contribuir a generar un estoc d'habitatge protegit que actualment és molt dèbil. Al seu torn, vincula les ajudes públiques a zones i territoris amb més tensió pel que fa als preus, especialment en l'accés a l'habitatge en lloguer. El pla obliga les comunitats autònomes que aporten el 40% de les exigències pressupostàries en els diferents instruments dissenyats. Pel que fa al cas valencià, trobo que el hàndicap que podem trobar-nos novament és l'infrafinançament que pateix la Generalitat Valenciana com a conseqüència d'un model caducat i que requereix un nou marc que garantisca suficiència inversora a la Generalitat Valenciana també pel que fa a les polítiques públiques. Per últim, destacar que el nou pla d'habitatge atorga un paper rellevant al conjunt d'empreses públiques, cooperatives i altres formes societàries de producció i de gestió amb lucre limitat o no lucre en l'objectiu de garantir el dret de l'habitatge. No obstant, aquest pla tal vegada no resolga els problemes a curt termini en matèria d'accés a l'habitatge. Més enllà dels consensos necessaris entre les diferents administracions que tenen competències en la matèria, cal demanar que les polítiques públiques aposten de manera urgent per implementar tots els instruments al seu abast, aplicant legislacions vigents i destinant recursos públics perquè de manera directa es resolga la debilitat dels parcs públics d'habitatge, la falta d'ajudes públiques a les llars més vulnerables i, en conclusió, fer de l'accés a l'habitatge
un dret equivalent a l'educació i la sanitat. El problema del turisme de masses és un problema relativament nou per a nosaltres, però que porta molt de temps en altres ciutats, com per exemple a Venècia. I és que la ciutat pot ser visitable, per què no? Però sobretot té que ser habitable. I ara mateixa tenim la sensació de que la ciutat ja no és amable amb nosaltres i està deixant de ser habitable per a convertir-se en una mena d'escenari per a disfrute dels turistes. Com ho veiem? Pues, per exemple, en el tema del transport públic. Quantes vegades passa un autobús ple de turistes i tens que esperar-te a un altre quan tu tens ganes d'anar a ta casa perquè tornes a treballar o tens que anar a treballar? Això no és assumible. I els preus del lloguer, els preus de la compra, són preus que la població local no pot assumir. Que n'hi ha altres motius pel que puja? Sí, però uns d'ells, i a més està demostrat, hi ha un estudi de Màlaga que ho demostra, uns dels motius de la pujada de preus és les vivendes turístiques. Entenem que n'hi ha vivendes que estan segrestades pel model Airbnb i que haurien de tornar al mercat per a que les famílies o persones joves que volen independitzar-se pues, puguen tindre un projecte de vida. T'afegeiria que tota la vida els turistes hem anat als hotels, a les pensions, als hostals. Les cases són per a viure, les cases per a les persones, i els turistes als hotels. Fa pocs dies ens despertàvem amb la trista notícia de la mort d'una persona a pocs metres de l'Ajuntament de València. Era un jove de 21 anys que dormia al carrer. I és que quan parlem d'habitatge normalment pensem en els preus, en les hipoteques o en els lloguers impossibles, però hi ha una realitat que està més invisibilitzada, que és la del sensellarisme, que representaria la cara més extrema de la violència immobiliària. Quan parlem de sensellarisme, en realitat no parlem només de les persones que dormen al ras o al carrer, sinó que de fet parlem de tot un ventall de fins a 13 categories de situació d'exclusió residencial. M'estic referint a viure en albergs temporals, en habitacions precàries, en assentaments, en vehicles o encadenant sofàs d'amics i familiars. Per tant, ens trobem davant d'un fenomen que és complex, que és divers i que està en constant transformació, que òbviament té també les seues arrels en qüestions estructurals com l'escalada de preus, la precarietat laboral, la violència masclista en el cas de les dones, la llei d'estrangeria en el cas de les persones migrants, etc. Si ens centrem en el cas de les persones que viuen al carrer, observem un increment preocupant de veïns i de veïnes que dormen al ras. A València parlem ja de quasi 500 persones i a Barcelona en apenas 2 anys hem passat d'unes 1.400 a quasi 2.000 persones dormint al carrer. No canvia només el número, sinó que cada vegada trobem persones més joves i, curiosament, cada vegada més persones amb treball, però que no tenen capacitat econòmica per accedir a un sostre. Cal recordar que viure al carrer és perdre també el dret a la intimitat, a la seguretat, a l'accés a recursos bàsics com una cuina, un bany o una dutxa. Aquesta situació límit pot comportar un agreujament dels casos de salut mental, d'addiccions, etc. Sovint pensem, de fet, que hi ha persones que dormen al carrer perquè són alcohòliques i no ens preguntem si potser aquestes persones són alcohòliques precisament com a conseqüència dels alts nivells d'estrès i de tensió que implica viure en aquesta situació. Els recursos públics són insuficients, estan massificats i sovint responen a lògiques antigues d'atenció social que no estan centrades en les necessitats de les persones. Però sí que hi ha polítiques que funcionen, però clar, cal voluntat política, calen més recursos, major coordinació entre administracions i noves metodologies. Models com el Housing First garanteixen la llar com a punt de partida, com a dret, i no com a premi després d'haver superat obstacles i de complir les passes d'un pla de treball normalment imposat. Quan tens les claus d'un pis, l'acompanyament social és molt més efectiu. En paral·lel, necessitem recursos nocturns i diürns, descentralitzats, xicotets, de baixa exigència, espais on es puga entrar i eixir sense burocràcies per a cobrir les necessitats bàsiques i establir confiança amb els professionals del sector social. Necessitem uns equips d'acompanyament formats des de la perspectiva de drets, un acompanyament flexible en objectius i en ritmes. I és que quan el sistema s'adapta a les persones i no a l'inrevés, està demostrat que el sensellarisme es redueix. José, Maria, Andrés, moltes gràcies per les vostres aportacions. Això ha sigut l'episodi número 16 d'Animals Polítics i amb ell posem fi a la primera etapa del podcast. Des de setembre hem estat cada setmana amb vosaltres analitzant temes tan diversos com la política valenciana i la geopolítica internacional, l'ensenyament, la dana, el genocidi a Palestina, la crisi ecosocial, la mobilitat, la memòria històrica o l'habitatge. Hem entrevistat a 17 persones, 9 homes i 8 dones, i hem compartit amb vosaltres 43 notes de veu, amb una paritat, qualitat i diversitat que ens fa sentir-nos orgullosos de totes les col·laboracions amb Animals Polítics.
Tornarem el proper 8 de gener amb les piles carregades i amb ganes d'analitzar i opinar sobre el que passa al País Valencià i al món. Si vos agrada el que fem, vos animem a que ens doneu suport. Com podeu fer-ho? Escolteu-nos, Subscriviu-vos al podcast en alguna plataforma, feu m'agrada a l'episodi que vos agrade, poseu-nos algun comentari, valoreu-nos amb 5 estrelles en Spotify, compartiu Animals Polítics parleu del podcast amb els vostres familiars i amics. i seguiu-nos i interactueu amb nosaltres a les xarxes. Moltes gràcies per la vostra acollida. Estem molt contents de fer un treball de formiguetes per a crear una comunitat d'animals polítics amb tots vosaltres. Fins l'any que ve i tingueu bones festes. Animals Polítics és un podcast d'anàlisi i opinió escrit, dirigit i presentat per Aurora Mora i Ignacio Blanco que publiquem cada dijous a les 7 del matí.